Benvinguts i benvingudes al Racó de Sant Jordi, un espai on tot el món màgic de la nostra llegenda més internacional es desplega amb tota la seva intensitat. La Biblioteca Pere Blasi de Torroella ha ideat un espai del Centre Cultural perquè els més menuts gaudeixin amb les aventures de l'univers del cavaller, la princesa i el drac, i ha fet una selecció de llibres des dels més tradicionals als més innovadors. Seguint les petjades del drac, arribem a tot un univers de Sant Jordi. I tenim de tot: el drac, la princesa, la rosa, els llibres i els cavallers. Però a vegades els rols tradicionals, els rols que tots ens pensem, no són els que semblen. Hi ha propostes de tot tipus. I no només per Sant Jordi, sinó en totes les temàtiques, no? Per exemple, de princeses, hi ha la princesa, les princeses també es tiren pets, o contes així que també, doncs, són d'aquests de trencar els tòpics, no? Una mica ja de dir prou de les princeses, que són, sempre les han de protegir, no? Sinó que també elles, doncs, són unes persones capaces de defensar-se i d'anar pel món. Que el cavaller és un vigorós i decidit mascle que fa front a un drac dolent i ferotge no sempre és veritat. I Sant Jordi és un bon moment per descobrir altres arestes dels personatges. De vegades, el cavaller és un cagadubtes i l'aliat per atraure el cor de la dolça princesa és el drac. Aquest és un dels contes que us deia que trenca tòpics, no? Perquè, bueno, el cavaller i el drac arriben en un pacte perquè el drac és molt poruc, i el cavaller vol enamorar la princesa i no sap com fer-s'ho perquè no acaba de trobar la manera, llavors arriben a un pacte. I què me'n dieu de la princesa? La llegenda tradicional la pinta com una bleda assolellada, però la veritat és que és més aviat les tres voltes rebel de la Maria Mercè Marçal que no pas la poruga filla del rei. Algunes històries fins i tot diuen que no necessita per a res cap home. Aquest és molt adequat perquè la princesa, doncs, passa a ser la que porta, és a dir, el rei no és el que soluciona el problema, sinó que és la princesa. I la princesa va molt a la biblioteca, llegeix molt, llavors és molt intel·ligent i ella és la que acaba resolent el tema del drac i del cavaller. I és també bonic i també trenca tòpics. Per trencar tòpics hi ha d'haver la llegenda tradicional i si la mirem amb ulls crítics, ben maca que és. Els clàssics sempre ens acompanyen i en aquest racó de Sant Jordi no hi podien faltar les versions de tota la vida. Per exemple, hi ha Sant Jordi i el drac, aquest és un de típic, no? De la Roser Calafell i la Anna Company, Canyelles, perdó. Després també hi ha el típic de la Pilarín Vallès, que ja és tota una col·lecció que parla de diferents títols de diferents èpoques de l'any, de tradicions i això. I tot ha de ser novel·la o conte? Doncs no. La llegenda de Sant Jordi es pot expressar de moltes maneres i la poesia enganxa. Proposem aquests poemes de Sant Jordi, que són molt bonics, que bé, a vegades la poesia queda com una mica marginada, doncs és una bona ocasió i els nens sorprèn, però als nens els hi sol agradar molt la poesia. Molts dels llibres que hi ha damunt d'aquesta taula ja estan cedits en préstec, però tornaran a la biblioteca, perquè com passa amb la llegenda que ha fet via boca a orella, les grans històries també passen de mans en mans esperant el torn a ser llegides. Així que no patiu, el drac les vigila.